La vergonya jo la sent quan estic parlant davant de molta gent o mentre estic llegint davant de molta gent o quan estic fent un dictat. Estic molt avergonyit. Els meus companys són molt avergonyits perquè quan van dir la nota d'un examen es posen molt avergonyits. Molt avergonyits. També el meu amic que es diu Álvaro i el meu pare quan l'agrada, clar. No m'agrada sentir l'emoció perquè me sent molt mal per dins del cos. Quan la senten els meus companys, jo les diu no passa res i ells me'n diuen. Sí que passa perquè després me rinyen i no m'agrada gens. La meua cosina, i quan les reneguen a la meua cosina, es posa molt avergonyada. Que me sent com si estuviera fet un examen, un dictat o parlar en públic. Em sent com moltes nervis i no pare de pensar en altres coses. També no pare de moure i no pare de decir coses tontes. No, però de major sí es pot dominar millor. Per ara em posé com una tomaca, per de major no em posarem tant com una tomaca, ni em mouré tant, ni faré coses tontes, ni em riure, ni em riure tant. La vergonya és, per exemple, quan estàs davant de la gent llegint un llibre. La vergonya quan estàs nerviós o no saps què fer o què posar en la llibreta. La vergonya és un sentiment molt, molt gran. La vergonya està feta per el nostre cos, perquè és un superar perquè no tinc vergonya. També res, perquè jo soc Andrew el valent. M'encanta tot i sí que puc superar l'emoció. Persones se senten mal, alegres o avergonyats. Tots tenim alguna cara. I també tots els sentim avergonyats. Com el meu amic Lucas, que està de moltes maneres.